A Mestio hem pogut estructurar la informació, distribuir millor la feina i tenir una visió completa de la nostra activitat. A Otgir Assessors oferim serveis d'assessoria laboral per a empreses i professionals des de fa més de 30 anys. Som al cor de Girona, però treballem amb clients de tot el país i al llarg del temps ens hem convertit en un soci estratègic per a moltes pimes, acompanyant-les des dels seus inicis fins a etapes de creixement i transformació. Abans, el nostre dia a dia era molt exigent i sovint gestionàvem la informació de forma verbal o intuïtiva. Ens faltava una eina per saber de forma clara què fèiem, per a qui i amb quin cost. Volíem passar de la percepció a l'objectivitat. Amb l'impacte de la pandèmia i el treball en remot, la necessitat de tenir visibilitat real de la feina es va fer encara més evident. Necessitàvem saber en quin punt es trobava el servei en cada moment i saber la dedicació real dels equips per conèixer la rendibilitat dels nostres projectes. Amb Otgir vam començar per identificar els processos clau per tal d'adaptar Mestio a la seva manera de treballar. L'eina no només va encaixar, sinó que els va transformar, redefinint i millorant el seu dia a dia. A Mestio hem pogut estructurar la informació, distribuir millor la feina i tenir una visió completa de la nostra activitat. Ara treballem en dades, no intuïcions. Sabem quin cost té cada client i això ens permet prendre millors decisions estratègiques. Una de les funcionalitats que ens són més útils són els indicadors. Nosaltres els anomenem semàfors. Com un cop d'ull ens permeten veure de forma molt visual si el projecte està dins les hores pressupostades i el marge de benefici. Mestio ajuda les responsables de grup perquè vegin les cues de feina de cada tècnica a temps real. D'aquesta manera poden ordenar-ho per prioritats, agrupar segons tipus de tasca, ser més eficients. A Mestio hem guanyat tranquil·litat. Ara prenem decisions en confiança i això ens permet centrar-nos en el que realment importa, acompanyar els nostres clients i ajudar-los a fer front als seus reptes i així créixer.